Bé, em diuen que ja el tenim aquí el Pau. Ja tenim aquí el Pau. Pau Gasol, fill de Sant Boi, campió de l'NBA amb els Lakers. Número 3 del draft de l'any 2001. Campió de Lliga i de Copa dues vegades amb el Futbol Club Barcelona. El rookie de l'any 2001. Campió de l'NBA amb els Lakers, amb un paper decisiu en tots els matxs en la gran final contra Orlando, 4-1. Ja tenim el Pau Gasol aquí. Aquí tenim el Pau, acompanyat de l'alcalde de la ciutat de Sant Boi, el senyor Jaume Bosch, que l'ha anat a rebre. El nostre Pau Gasol ja és aquí. Ja us puc assegurar que ara mateix és un dels millors jugadors del món. Aquí tenim a la seva família, l'Agustí, amb l'Adrià, que ja és més alt que un Sant Pau, la Maria Lluïsa, la seva mare, que també han volgut acompanyar-lo. Ja us puc assegurar que, malgrat que ara mateix és, com diuen els americans, el campió del món de clubs, el Pau continua sent un xicot de Sant Boi. Atenció que ens parla el gegant dels Lakers. Hola, bona tarda a tots. Bona tarda. Bueno, agrair-vos que estigueu aquí. Ha sigut tot una miqueta a correcuita i des que he arribat el calendari ha sigut bastant atapeït, però te volia fer un espai per la meva gent, pel meu poble, el poble que m'ha vist créixer durant tants anys. He viscut tantes històries i tantes experiències i m'he fet aquí, no? Així que gràcies a l'Ajuntament de Sant Boi per dedicar-me, gràcies a vosaltres per suposat, per dedicar-me a aquest espai, a aquest temps, compartir aquest èxit tan important a la meva vida, a la meva carrera, amb tots vosaltres, i espero que pugui seguir creixent com a persona, com a jugador i seguint amb aquesta trajectòria. Així que res, dedicar-vos a aquesta victòria també, és un plaer poder estar aquí aquesta tarda amb vosaltres i espero que els èxits continuïn, que Sant Boi prosperi i per molts anys a tots. Pau Gasol, el millor esportista català de totes les èpoques, sens dubte. Per acabar la teva intervenció, potser et vaig veure molt emocionat a la pista dels Màgic quan vas guanyar l'anell. Han passat ja unes setmanes. Com valores aquest triomf que aquí tota la teva gent també va viure amb molta intensitat? Com ho valores? Home, ho valoro molt alt, sens dubte. Això va ser una felicitat i una alegria enorme el poder aconseguir-ho. Costa molt l'arribar tan a dalt i s'ha de posar molt de treball i molt sacrifici, però a la vegada quan tens la recompensa d'una victòria com aquesta, tan històrica, tan difícil d'aconseguir, tot val la pena. Així que res, una felicitat, ja et dic, enorme. I ja per acabar, aquí hi ha molta canalla de la Llor, del Club Bàsquet Sant Boi. Podria haver-hi aquí algun nou Pau Gasol, algun futur Pau Gasol? Sí, per què no? No és fàcil, però sobretot amb la il·lusió d'un nen, el somiar, seguir treballant, rebre una bona educació i després està clar que molt de sacrifici, moltes hores has de posar per recollir els fruits, no? Però sens dubte sempre pot haver-hi una següent estrella, un següent crac, no només en l'esport, sinó en moltes facetes de la vida. Així que res, perseguiu els vostres somnis, espero que arribeu molt lluny i a veure si algun dia surt un altre gran talent. Molt bé, moltes gràcies, Pau. S'ha de treballar molt, s'ha d'entrenar molt per arribar a ser com el Pau Gasol. Senyor Batlle, crec que tenim algunes sorpreses també per tota aquesta gent. No marxeu, hi ha sorpreses. Torno a baixar el micro. Bé, avui que és un dia especial també per Sant Boi i pel Pau, volíem fer-li un regal en nom de tots. I un regal que serà perpetuar que el nom de Pau Gasol vagi sempre lligat a les festes de Sant Boi, vagi sempre lligat a Sant Boi. I per això li regalem... Volem que Sant Boi tingui un gegant que sigui Pau Gasol. I per tant, li regalem, doncs, el nou gegant de Sant Boi, que gairebé serà mida natural, gairebé serà mida natural. El nou gegant que serà en Pau Gasol. La idea és que per la festa major de l'any que ve puguem estrenar aquest gegant, que serà el gegant del bàsquet. Els nens ja ho sabeu, tenim un jugador de rugby, un jugador de futbol, un jugador de béisbol i ara tindrem un jugador de bàsquet que serà en Pau
i que per sempre més formarà part d'aquests gegants de Sant Boi, d'aquests gegants que ens omplen la festa i que ens omplen les nostres tradicions. Per tant, Pau, ja ho saps, ara per sempre més quedaràs eternitzat aquí a Sant Boi com un gegant, ja l'he dit, gairebé de tamany natural. Farem una mica més alt, però no gaire més, no gaire més. Molt bé, doncs moltes gràcies. I ara... Què tenim? Ara la sorpresa final, no? La sorpresa final, sí. Correcte. Perquè en Pau ha vingut amb ganes de regalar-nos algunes pilotes firmades per ell. Signades per ell, Ara ve la traca final. Pau. Mira el Ganàpia com se l'enduta, mira el Ganàpia. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Pau, per la teva presència. Insisteixo que l'agenda del Pau és brutal. Fer un forat per ser aquí no ha estat fàcil i crec que entre tots li hem d'agrair. Un darrer aplaudiment per al millor jugador de totes les èpoques. Después del anillo, hoy la felicidad de tu gente, de tu pueblo, ¿qué te queda? Pau, con 28 años, ¿qué te queda? No, pues mira, yo creo que cada año te ofrece retos y te ofrece metas que puedes conseguir, así que hay que seguir creciendo. O sea, sin duda, pues muy contento y orgulloso por lo que he conseguido hasta ahora, pero hay que seguir siendo ambicioso y hay que seguir consiguiendo nuevos retos. Uno de estos retos es el europeo, ¿no? Por supuesto, es el más inmediato ahora. I bueno, pues cuando acabe el europeo serà otra cosa. Ara, també serà un palet més complicat guanyar l'Eurorat, que l'Iran s'està reforçant molt. No és fàcil el segon any després de guanyar. No és fàcil, la lliga és molt competida i bueno, però no perquè no sigui fàcil com aquest any tampoc era fàcil, ho hem aconseguit, l'any que ve ja ho veurem. Pau, volia preguntar pel canvi d'organitzar com el valor. Creus que és un bon canvi? Bueno, esperem, ja ho veurem. Em sap greu que la Lisa hagi marxat, per el que sigui, pero sin dubte Artés es un gran jugador. ¿Cuál ha sido la felicitación que más te ha gustado, que más te ha sorprendido? ¿La? La felicitación que más te ha gustado, más te ha sorprendido. Yo todas las felicitaciones las considero iguales, de igual valor, son especiales todas y las agradezco y por supuesto, nada, ya te digo, son muy bonitas. Muchas gracias. ¿Vale? Gracias, Pau. Gracias.